Bona nit. Avui, companys, som a Cana Paquità, una dona que d'aquí pocs minuts compleix 100 anys. Com vas trobar, Paquità? Jo me trobo beníssim, moneta. Jo volia saludar els meus nets, en Pep i Antoni, que graven a Madrid. Ha d'estar ben orgullosa amb dos nets actors. Actors? No, no són actors. He dit que graven. Gravilla, tiren grava a CM30. Ara veureu quin cumpleaños. Uf, Paquità, el meu cap. Estàs bé, reina? Bueno, quin marrón, de repente t'ha hagut algo al cap. Sí, i jo d'una sirineta. No. Después, en un rato. On celebrareu la cerimònia? Serà aquí en el saló o serà en el césped del parque? Què te passa? Tu no estàs bé, reina? Si inspector d'Hisenda hauria d'haver fet la declaració de la renda qualque vegada. Socorro! Vull dir, socors! Ai, crec que me necessiten. Però és que ja m'he posat el pijama. Bé, tot sigui per un català correcte i normalitzat. M'és igual que gritis. A tu te falta un tornillo. Ja som aquí. Ai, capità Llengua! No se diu te falta un tornillo, se diu te falta una brusa. Sí, pues toma. Ojalà! Tant de bo! Agalles! Coratge! És un plaer guanyar-te! Capità Llengua! Por supuesto que volverem a veure'ns i pagaràs el pato. Adéu, bombón. Ai, capità Llengua, ets el meu heroi. Ja està, estimada. Tornes a parlar un català perfecte i lingüísticament exquisit. Ja pots continuar amb el teu reportatge. Adéu, confit. Acabeu de complir 100 anys. Felicitats! Ai, no, crec que és morta.